Hola, em dic Sara. Vull recomanar aquest llibre que es diu La meva veïna és una bruixa. L'ha escrit Carmen Gil i l'ha il·lustrat Escletxa. Anava de com dos nens, dos germans, pensaven que la seva veïna era una bruixa. Però, si voleu saber, com anava, si era una bruixa o no, o no era una bruixa, i t'havia llegit el conte.